Jo dic rotundament, clarament, el compromís del Departament de Justícia és que tots els treballadors del Departament de Justícia que presten els seus serveis en l'àmbit dels serveis penitenciaris continuaran sent tots treballadors del Departament de Justícia, sigui personal funcionari o sigui personal interí, sigui personal de la presó model o sigui personal dels altres 9 centres penitenciaris. Per tant, el compromís explícit i clar és que es mantindran tots els llocs de treball dels Serveis Penitenciaris, siguin de funcionaris o siguin d'interins. A partir d'aquí, quan sentim que algú explica que el Departament de Justícia acomiadarà treballadors qui estigui en aquesta sala li podrà recordar, no és cert. El conseller de Justícia va deixar ben clar, ho va dir al Parlament i consta en acte, que no s'acomiadarà ni un sol treballador, ni funcionaris, ni interins, ni de la presó model, ni de cap altre dels centres penitenciaris que hi ha a Catalunya. Jo no he dit mai mai eh, que no construirem els centres eh, penitenciaris a la zona franca que ens hem compromès a construir. Al contrari, afirmo, i també constarà en acte per qui pel qui em vulgui fer dir una altra cosa fora d'aquest context, els centres penitenciaris compromesos en el marc del conveni signat amb l'Ajuntament de Barcelona es construiran. Una infraestructura d'aquesta naturalesa requereix inevitablement que entre que es pren la decisió i que es vegi construït passin uns quants anys perquè és un procés complex. El 80% dels interns que hi ha a la presó model tenen una estada mitjana al centre de 47 dies i mig. 47 dies i mig. Eh, són molts dies, però són 47 dies i mig. No són condemnes d'anys. Crec que hem de posar en la seva justa mesura eh, quin és eh, l'impacte, que òbviament és molt important, però en tot cas és molt important en aquests termes i no en d'altres.